Precisament avui s'ha fet pública l'agenda dels Reis a Eivissa. Visitarà l'illa dilluns, hora baixa. A les 5 està previst que visiten el Museu Monogràfic i la necròpolis de Puig dels Molins. I després a les 6:30 es traslladaran fins a Sant Antoni de Portmany. Allà hi faran un recorregut pel passeig marítim i per diferents carrers de la localitat. És la segona vegada que, en visita oficial, els Reis Felip i Letícia es desplacen a Eivissa. La primera va ser pel maig de 2005.